Bon dia a totes i a tots i benvinguts a aquesta sessió. El tema de la sessió, ja el sabeu tots, és analitzar el que hem anomenat la controvèrsia entre Hisenda i determinada jurisprudència sobre la tributació d'impost de societats dels consorcis. I el motiu fonamental pel qual hem decidit realitzar aquesta jornada és perquè actualment hi ha un recurs de cassació que està en tramitació al Tribunal Suprem, és a dir, que ha estat admès a tramitació, però encara no hi ha sentència, en el qual el Tribunal Suprem el que vol fer és fixar precisament un criteri, s'entén que definitiu, sobre si realment els consorcis públics poden aplicar o no l'exempció total a l'impost de societats. És a dir, l'exempció total el que vol dir és, en definitiva, no tributar per impost de societats. ¿Vale? Aleshores, de cara a fer explicar-vos el contingut de la jornada i veure una mica les implicacions que té aquesta controvèrsia, doncs us he preparat una presentació que després entenc que podreu accedir perquè serà compartida a través de la web de l'escola. I us passo a compartir aquesta presentació perquè la veieu en pantalla, a veure si la tecnologia no em fa una mala jugada. I puc compartir. Vale, crec que en principi ja estem compartint la pantalla. Una cosa important, el tema de les preguntes, ja ho hem comentat al principi, si teniu alguna qüestió o algun dubte, doncs, feu la pregunta al chat i després anirem contestant a les preguntes que es puguin anar generant. Vale. Sense més preàmbul, una vegada feta aquesta petita presentació, anem a abordar el tema que ens ha portat aquí. Vale? Aquí us poso també el meu correu professional i tal, per si algú després de la jornada té algun dubte que no s'ha... Perquè la meva experiència és que a vegades la gent no sé per què no fa la pregunta en el moment de fer la sessió i després més tard reflexiona i pensa, hòstia, m'hagués agradat preguntar alguna cosa. Com avui m'he aixecat valent, cap problema. Si voleu fer alguna consulta, podeu enviar-la al meu correu. Com abordarem o com estructurarem la sessió d'avui? El primer lloc el que mirarem és realment què és el que diu la normativa. Després analitzarem quin és el criteri que té l'administració tributària, fonamentalment la Direcció General de Tributos i, per tant, l'agència tributària sobre si als consorcis els hi aplica o no l'exempció total a l'impost de societats. Després analitzarem el criteri del TCJ de Catalunya, que amb una sentència de l'any 2019 va considerar que sí que efectivament era aplicable l'exempció total als consorcis públics, ja veurem això què implica. En el quart apartat el que analitzarem és el recurs de cassació que precisament té per objecte la sentència del TCJ de Catalunya, és a dir, el que ha motivat aquest recurs de cassació és que l'advocacia de l'Estat va impugnar en representació d'Hisenda aquesta sentència del TCJ de Catalunya, aquest criteri de no subjecció que va fixar el TCJ de Catalunya. I precisament sobre aquesta qüestió és sobre la que resoldrà en un futur el Tribunal Suprem en aquest recurs de cassació. I en l'últim apartat, el que veurem és una mica quina incidència pot tenir aquesta controvèrsia tant pel que fa a abans que surti la sentència del Suprem, és a dir, què es pot recomanar o què es pot fer des del punt de vista dels consorcis en l'interín entre que surt o no surt aquesta sentència del Suprem, i què pot passar després en funció del que acabi resolent el Tribunal Suprem. Aquesta seria una mica l'estructura de la jornada. ¿Vale? Vale, dit això, la primera qüestió a analitzar, com he dit abans, és què és el que diu la normativa de l'impost. ¿Vale? Una primera qüestió a tenir clara és que l'impost de societats és un impost que s'aplica a qualsevol entitat amb personalitat jurídica pròpia. Vale? Per tant, vol dir que qualsevol entitat al sector públic per definició, subjecte passiu a l'impost de societats perquè té personalitat jurídica pròpia. No? Entre ells, evidentment, els consorcis, que tenen personalitat jurídica pròpia,
però també són subjectes passius de l'impost doncs els ajuntaments, les mancomunitats, etc. Totes les entitats públiques són subjectes passius de l'impost. El que succeeix és que una part rellevant d'aquestes administracions públiques, malgrat estar subjectes, doncs estan exemptes totalment de l'impost. És a dir, per raons de política fiscal, es considera que els consorcis, que les administracions públiques o determinades administracions públiques, ja veurem en quins termes, doncs, tot i estar subjectes a l'impost, perquè, com he dit, tenen personalitat jurídica pròpia, doncs, per la naturalesa de les activitats que realitzen, que són, evidentment, activitats administratives públiques, etc., doncs, no han de tributar perquè, no, en definitiva, no tenen una vocació de realitzar activitats empresarials o activitats que persegueixin doncs, l'obtenció d'un benefici. Vale? Aquesta és una mica la finalitat teòrica de l'exempció. Vale? El que succeeix és que, lògicament, això sembla relativament clar quan es tracta d'administracions territorials de les anomenades majors, no? Com podria ser en el cas del sector local, doncs un ajuntament, una diputació, un consell comarcal, etc. Però no està tan clar quan comencem a analitzar el sector institucional, perquè el sector institucional o el sector depenent de les administracions territorials majors, doncs tot el que són doncs organismes autònoms, entitats públiques empresarials, consorcis, societats mercantils públiques, etc, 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 una àmplia tipologia d'entitats que tots els ens públics doncs, acaben tenint com a entitat dependent, doncs aquest tipus d'entitats no està tan clar, bueno, no està tan clar, és a dir, és el que genera normalment controvèrsia sobre si a aquest tipus d'entitats els hi aplica o no l'exempció total. Vale? Vale, aleshores, dit això, anem a veure què és el que diu la llei. Vale? L'article 9, en aquest cas, de la llei de l'impost de societats estableix que estan totalment exempts, és a dir, vol dir que no han de pagar impost, no han de pagar aquest impost, no han de presentar declaració, és a dir, estan totalment exempts d'aquest impost. Aquestes entitats que us he posat aquí, bueno, hi ha més, però les que ens interessa pel que estem analitzant aquí són aquestes tres. En primer lloc, estan exempts l'Estat, les comunitats autònomes i les entitats locals. Aquest precepte no planteja massa dubtes, bueno, no planteja cap dubte respecte a l'Estat o les comunitats autònomes, però pot plantejar algun dubte respecte al que s'ha d'entendre per entitat local. I serà una de les qüestions que veurem que afecten als consorcis, no? Si poden o no ser considerats els consorcis o determinats consorcis entitats locals. La segona exempció que preveu la llei és pels organismes autònoms de l'Estat i les entitats de dret públic d'anàleg caràcter de les comunitats autònomes i de les entitats locals. Fixeu-vos que aquí ja la cosa es complica una mica perquè el que ens està dient la llei és que, en tot cas, estan evidentment exempts els organismes autònoms de l'Estat, aquests no plantegen dubtes, però en el cas de les entitats locals o de les comunitats autònomes, que passa el mateix, doncs, per determinar si una determinada entitat dependent pot o no aplicar aquesta exempció, doncs s'ha de fer un test d'analogia, per dir-ho així, sobre si les característiques d'aquesta entitat dependent són equivalents a les d'un organisme autònom de l'Estat o no. Vale? I el tercer apartat d'aquest article 9 que ens pot ser interessant pel que estem parlant aquí, que són els consorcis, que també es declara una exempció per a les entitats gestores i serveis comuns de la Seguretat Social. Aquesta exempció és d'aplicació molt més limitada, però pot resultar interessant per a alguns consorcis, no sé si el dia d'avui hi ha algun dels assistents que sigui el cas, pot resultar interessant pels anomenats consorcis sanitaris, perquè si es tracta de consorcis sanitaris, amb uns determinats requisits, que són bàsicament que gestionin doncs, els serveis comuns de la Seguretat Social, en aquest cas en les competències que té la Generalitat, doncs tindrien aquesta exempció que ve determinada pel seu, diguéssim, objecte social, és a dir, per l'activitat que realitzen. No tant pel tipus d'entitat, perquè pot ser un consorci sanitari o pot ser una fundació sanitària, no ve determinada l'exempció tant per la tipologia d'entitats, sinó per l'activitat que realitza, vale? Que sigui d'aquest tipus, els serveis comuns de la Seguretat Social. Vale, aleshores, traslladat aquest article al
perímetre d'entitats habitualment integrades dins del sector local, tot i que poden haver-hi alguna més, però bueno, he posat les que jo considero més habituals. Us he posat a l'esquerra les que sí, clarament, poden aplicar l'exempció total, a la dreta les que no poden aplicar l'exempció total també de manera relativament consolidada a nivell de jurisprudència i de més, i està el cas del Consorci, bueno, que està en vermell precisament perquè aquí hi ha una controvèrsia, no? I és la que analitzarem en el dia d'avui. Aleshores, què entitats sí clarament poden aplicar l'exempció total? Doncs, evidentment, els ajuntaments, que són entitats locals, les diputacions, els consells comarcals, les àrees metropolitanes, les mancomunitats i els organismes autònoms. ¿Vale? Aquest tipus d'entitats, bueno, els organismes autònoms d'aquestes entitats locals. ¿Vale? Aquestes entitats locals doncs, sí poden aplicar l'exempció total i a dia d'avui no hi ha, en principi, controvèrsia amb Hisenda sobre aquesta qüestió. Què entitats no poden aplicar l'exempció total? Doncs els ETLs, les entitats públiques empresarials locals, perquè són entitats que no són organismes de dret públic, bueno, són organismes de dret públic, però com realitzen activitats més properes als d'una empresa pública, doncs no poden aplicar l'exempció. Les societats mercantils públiques, que tampoc poden aplicar l'exempció total, les de capital mixta, evidentment encara més, perquè hi ha participació privada. Les fundacions públiques tampoc poden aplicar l'exempció, excepte, ja ho he dit abans, que es tracti de fundacions sanitàries, és a dir, de les que presten serveis comuns de la Seguretat Social, que en el seu cas podrien aplicar aquesta exempció de la lletra D que he comentat abans per a entitats gestores i serveis comuns de la Seguretat Social. ¿Vale? Perquè aquí el que determina l'exempció no és la tipologia d'entitat, sinó la tipologia del servei que presta aquesta entitat, en aquest cas serveis comuns de la Seguretat Social. I tampoc poden aplicar l'exempció doncs, les associacions públiques. ¿Vale? I què passa amb el cas dels consorcis? Bueno, doncs el cas dels consorcis és el que ens ha portat aquí i és el que sí que té controvèrsia sobre si poden o no aplicar l'exempció total. Aleshores, el primer que farem abans d'analitzar la possible aplicació d'aquesta exempció o l'exempció als consorcis, vull dir, és analitzar com està regulada la figura del consorci tant a la normativa estatal com a la normativa catalana. En quant a la normativa estatal, doncs, la normativa bàsica doncs està la llei 40-2015, que defineix els consorcis com a entitats de dret públic amb personalitat jurídica pròpia i diferenciada. I aquí és la part important. És important tenir en compte que els consorcis poden ser creats per diferents administracions públiques, és a dir, de manera que tots els membres del consorci siguin administracions públiques, o bé entitats integrants del sector públic institucional, és a dir, podria ser un consorci amb un ajuntament, una societat mercantil pública i un organisme autònom d'un altre ajuntament, per exemple. I aquí és la part important, també poden integrar-se dins d'un consorci entitats privades. Això és el que diu la normativa estatal. ¿Vale? D'altra banda, la normativa estatal, en aquest cas una normativa sectorial, la llei 1597, sobre noves formes de gestió dels serveis comuns de la Seguretat Social, doncs és la que habilita a la creació de consorcis sanitaris per prestar els serveis comuns de la Seguretat Social. Això és el que us deia abans, que aquells consorcis que siguin d'aquest tipus específic, els consorcis sanitaris, doncs no estarien en la controvèrsia, per dir-ho així, que analitzarem avui, perquè podrien aplicar l'exempció de la lletra D pels serveis comuns de la Seguretat Social. ¿Vale? Per tant, si hi ha, insisteixo, algun dels assistents que està interessat en el tema dels consorcis sanitaris, doncs que sàpiga que, tot i que, evidentment, en termes generals també li pot aplicar tot el que direm avui, doncs fins i tot en el cas de que el Tribunal Suprem acabés dient que els consorcis han de tributar per impost de societats, doncs aquest tipus de consorcis sanitaris tindrien un pla B o una protecció addicional, que és l'exempció per la lletra D de l'article 9, és a dir, pels serveis comuns de la Seguretat Social. ¿Vale? Vale, què és el que diu la normativa catalana? Doncs la normativa catalana és molt similar a la de l'Estat, però si us fixeu, l'article 269 del text refós de la Llei Municipal de Catalunya
Estableix més o menys la mateixa idea, és a dir, els consorcis són entitats públiques de caràcter associatiu constituïdes per ens locals o altres administracions públiques, però fixeu-vos que aquí hi ha la limitació a l'entrada de tercers no públics, es limita a entitats privades sense afany de lucre, és a dir, així com a la normativa de l'Estat poden entrar doncs, entitats privades sense més matització, a la normativa catalana només poden entrar entitats privades sempre i quan no tinguin ànim de lucre o afany de lucre. ¿Vale? I el mateix es pot dir de l'article 113 de la llei de règim jurídic de les administracions públiques de Catalunya, que estableix una regulació doncs, molt similar o pràcticament idèntica a la del règim local de Catalunya. ¿Vale? Aquesta normativa el que ens posa sobre la taula és un aspecte que serà important pel tema que analitzarem avui, i és que d'alguna manera podem dir que hi ha tres grans grups de consorcis, com a mínim efectes fiscals. Un primer grup de consorcis serien aquells consorcis en què tots els integrants del consorci són entitats locals, és a dir, seria l'exemple prototípic d'un consorci integrat exclusivament per ajuntaments. En segon lloc, hi ha un segon tipus de consorci en el qual participen només administracions públiques o entitats dependents d'administracions públiques, però hi ha diferents administracions públiques territorials implicades. És a dir, seria el cas, per exemple, d'un consorci integrat per administracions locals i per administració autonòmica, doncs en el cas de Catalunya, doncs la Generalitat. O seria el cas també d'un consorci participat per entitats locals i, addicionalment, per l'Estat. No? És a dir, aquí estem davant de consorcis íntegrament públics, però els membres del consorci són de diferents nivells d'administració. No només són administracions locals, sinó que també hi ha administració autonòmica o administració estatal. Vale? I el tercer gran grup de consorcis serien aquells consorcis en què hi ha participació pública i participació privada. Ja veurem que aquest tercer grup, el grup de consorcis en què hi ha participació privada, bueno, s'haurà de veure, evidentment, el que diu el Tribunal Suprem, però d'entrada sembla clar que aquest tercer tipus de consorci, en els quals hi ha participació privada, doncs difícilment es pot defensar, bueno, difícilment, jo entenc que no es pot defensar, que puguin aplicar l'exempció total. Per què? Perquè, com ara veurem més endavant, els organismes autònoms de l'Estat, evidentment, són entitats participades únicament i exclusivament per l'Estat, és a dir, tenen una participació exclusivament pública. Per tant, si hi ha un membre del consorci que és privat, difícilment es pot defensar que és una entitat local i difícilment es pot defensar que és una entitat equivalent o d'anàleg caràcter al d'un organisme autònom. ¿Vale? En el cas dels altres dos tipus de consorcis que he dit, és a dir, els consorcis únicament participats per entitats locals o únicament participats per administracions locals i administració estatal o administració autonòmica, doncs és on, en essència, està el problema i on, en essència, entenc que és on veurem si el Tribunal Suprem els hi acaba reconeixent o no el caràcter de, bueno, que poden aplicar l'exempció. Per tant, una vegada hem vist o hem delimitat el tipus de consorcis que hem de tenir en compte a efectes de valorar la possible aplicació de l'exempció, el que veurem és la possibilitat d'aplicar les dues lletres aquestes primeres que us he dit de l'article 9 de la llei de l'impost. ¿Vale? És a dir, la primera possibilitat de que els consorcis estiguin totalment exempts és entendre que els consorcis tenen la es pot defensar la qualificació del consorci com a una entitat local. Perquè si fos una entitat local, doncs, atenent a el que diu la lletra A de l'article 9, doncs, seria una entitat totalment exempta. I la segona possibilitat és entendre que el consorci, malgrat no ser una entitat local, doncs, és una entitat d'anàleg caràcter al organisme autònom de l'Estat. ¿Vale? Aquestes són les dues possibilitats, deixant de banda el tema dels consorcis sanitaris, que ens planteja interpretar el que diu la llei de l'impost de societats. Respecte a la primera opció que seria, lògicament, considerar que el consorci doncs és una entitat local,
Doncs aquí el que us he posat és el que, bueno, la normativa bàsica, no? Perquè ja sabem que al nivell de normativa administrativa hi ha moltíssimes normes i cadascuna d'elles delimita el sector públic d'una manera diferent, la llei de contractes, la normativa pressupostària, etc etc. Però si atenem, per exemple, la normativa estatal, doncs la llei de bases del règim local, fixeu-vos que estableix que són entitats locals territorials, doncs el municipi, la província, doncs, en el cas de Canàries, les illes, i també estableix que tenen la condició d'entitats locals les comarques, les àrees metropolitanes i les mancomunitats. Vale? Això és el que fa que, com hem vist abans, a la llista aquella d'entitats en què resulta clar que poden aplicar l'exempció, doncs, per exemple, les mancomunitats, les comarques o les àrees metropolitanes, doncs, o les diputacions, doncs, evidentment, poden aplicar l'exempció total. Vale? Però, si us fixeu, res diu dels consorcis. Què és el que diu la norma catalana? Bueno, doncs la norma catalana, la normativa catalana, en aquest cas la llei de règim jurídic d'administracions públiques de Catalunya, doncs estableix el seu àmbit d'aplicació a l'article 3 i fixeu-vos que considera administracions públiques de Catalunya les entitats que integren l'administració local. Vale? I a la lletra E doncs, ens parla dels consorcis. Aleshores, una qüestió que planteja aquest article és que si els consorcis els han posat amb una lletra diferent, doncs evidentment és perquè la normativa catalana entén que els consorcis no són entitats locals. Com a mínim aquesta és la interpretació que, com veurem més endavant, ha fet el TSJ de Catalunya per descartar que els consorcis puguin aplicar l'exempció en virtut de la seva qualificació com a entitat local. Vale? Per tant, una mica la idea o la conclusió és que en principi els consorcis no són entitats locals. Tot i així, encara que es tracti d'una sentència molt antiga, hi ha una sentència del Tribunal Suprem del 30 d'abril del 1999 que va qualificar com a entitat local a un consorci, que recordar que era de la Comunitat Autònoma d'Astúries, pel fet de que el consorci estava íntegrament participat per entitats locals. Aleshores, el raonament que en aquella sentència va fer el Tribunal Suprem és que la qualificació que tenen els membres del consorci es trasllada al consorci. De tal manera que si totes les entitats que integren el consorci són administracions locals, per exemple, ajuntaments, doncs aquesta naturalesa es trasllada al consorci. No? El consorci és una entitat local perquè tots els membres del consorci són entitats locals. Què succeeix? Doncs que aquesta sentència és una sentència molt antiga i que, evidentment, pues, no vol dir que el Tribunal Suprem, en la sentència que ha dictat respecte al recurs de cassació, doncs acabi arribant a la mateixa conclusió. En tot cas, si arribés a aquesta conclusió, només afectaria als consorcis íntegrament participats per entitats locals. Però, per exemple, no aplicaria el cas d'un consorci integrat per una entitat local i per una administració autonòmica, perquè difícilment podem dir que un consorci és una entitat local quan un dels seus membres és una comunitat autònoma. Bueno, en tot cas, això és el que, com dic, s'haurà d'esperar a veure què és el que acaba dient el Tribunal Suprem, però d'entrada hem de descartar com a possibilitat més probable que el Tribunal Suprem acabi dient que els consorcis són entitats locals i, per tant, que els aplica aquesta exempció. La segona possibilitat és considerar que el consorci, malgrat no ser una entitat local, és una entitat d'anàleg caràcter a l'organisme autònom estatal. Vale? Aleshores, evidentment, això requereix una certa interpretació perquè requereix comparar les característiques d'un organisme autònom estatal amb les característiques d'un consorci. Aleshores, jo aquí què us he posat? Doncs una mica les característiques fonamentals dels organismes autònoms estatals que actualment doncs, estan regulats a l'article 98 a 102 de la llei de règim jurídic del sector públic. El que anteriorment era la LOFAGE, vale? Però a partir del 2015 doncs, es va integrar en aquesta llei 40-2015. Aleshores, les característiques d'un organisme autònom, fixeu-vos que són bàsicament aquestes que us he posat aquí. El primer requisit fa referència al tipus d'activitat que realitza,
que pues, són activitats administratives, de foment, prestacionals, de gestió de serveis públics o de producció de béns d'interès públic. Bàsicament, la idea és que són activitats estrictament públiques, prestacionals, fonamentalment, però que no tenen, per dir-ho així, caràcter empresarial en el sentit de que entrin en competència amb operadors privats. Això ens dona la idea també de quin és el fonament de l'exempció total, perquè, evidentment, si una entitat dependent, en aquest cas un organisme autònom, realitzés activitats que entren en competència amb operadors privats, difícilment es podria defensar doncs, l'exempció total a l'impost de societats. ¿Vale? Per això la normativa de l'impost de societats vincula l'exempció, en aquest cas, a l'organisme autònom, perquè quan l'Estat, segons la tipologia d'entitats dependents que té l'Estat, vol fer una activitat empresarial, ha d'utilitzar o bé una entitat pública empresarial, o bé una societat mercantil, o bé el que l'Estat s'anomena una agència estatal. ¿Vale? Per tant, una primera qüestió és que per superar aquest test d'analogia, la tipologia d'activitats que fes el consorci hauria de ser d'aquest tipus. La segona característica seria que pues sigui una entitat instrumental d'una administració pública, en aquest cas de l'Estat. Això sembla clar que un consorci ho compliria, però en aquest cas seria instrumental de les administracions que integren el consorci. El tercer punt, que és un control íntegre, en aquest cas, per part de l'Estat. En realitat, la llei de règim jurídic del sector públic parla d'un control íntegre de l'Estat en termes de depenent d'un ministeri, no? D'una unitat, diguéssim, funcional dins de l'administració de l'Estat, en aquest cas, d'un ministeri. I en quant al règim jurídic, doncs, veiem que l'organisme autònom té un règim totalment públic, és a dir, està sotmès a dret públic en quant al seu règim d'actuació, a la llei de procediment d'administració comú, la llei 39-2015. El règim patrimonial és totalment públic, la llei de patrimoni de les administracions públiques, la llei 33-2003. El seu règim pressupostari de comptabilitat i control econòmic financer també és públic, la llei 47-2003, que és la de sostenibilitat financera. I a nivell de personal, doncs, pot tenir personal funcionari o laboral, però amb subjecció íntegra a l'Estatut del Treballador de l'Empleat Públic, a l'EBE. Si fem una comparació entre aquestes característiques i les que pot tenir un consorci, doncs veiem que resulta d'interès la delimitació de tipologia de consorcis que us he dit al principi, perquè sembla clar que un consorci íntegrament participat per entitats locals o un consorci íntegrament participat per diferents administracions públiques, per exemple, entitats locals i la comunitat autònoma, doncs en una primera instància compliria raonablement aquests requisits. Potser el que menys compliria és el fet de que no depèn exclusivament l'administració, perquè el consorci, per definició, està integrat per diferents administracions, bàsicament perquè el consorci és un instrument de col·laboració entre diferents administracions. Entre diferents administracions, ¿vale? Per tant, el requisit que més difícilment o més es pot qüestionar que compleix un consorci és que no està íntegrament controlat per una administració, ¿vale? En comparació amb el que és un organisme autònom. Però si aquest mateix anàlisi el fem amb un consorci en què hi ha participació privada, doncs és el que us deia abans, difícilment podem defensar que realment és una entitat d'anàleg caràcter a un organisme autònom, perquè si el consorci té participació privada, evidentment tot això no es compliria. ¿Vale? Aquí estic dient la meva opinió personal, perquè insisteixo que s'ha d'esperar a veure què diu el Tribunal Suprem a la seva sentència. Però, en la meva opinió, no sembla que hi hagi massa controvèrsia que si un consorci té participació privada no li resulta d'aplicació l'exempció. Perquè, insisteixo, difícilment es pot defensar que és una entitat d'anàleg caràcter o un organisme autònom. En el cas dels consorcis íntegrament participats o controlats per administracions públiques, és on sí que té sentit o resulta raonable, com a mínim, defensar que li pot aplicar l'exempció total per doncs, complir aquest requisit de ser d'anàleg caràcter a un organisme autònom. No?
tot i que això és un tema controvertit que ja veurem què és el que ha motivat el recurs de cassació. Vale. Una vegada hem vist bàsicament la problemàtica normativa, és a dir, què és el que diu la llei i com analitzar el que diu la llei, el que farem ara és analitzar, doncs, primer, què és el que diu Hisenda, és a dir, quin és el criteri administratiu, què és el que ens podem esperar si algun dia tenim una comprovació d'Hisenda, que com veurem és que no es pot aplicar l'exempció, quin va ser el criteri del TSJ de Catalunya i després veurem el recurs de cassació, a veure què és el que planteja el Tribunal Suprem. Ara interrompeixo un moment el compartir pantalla perquè no sabia si hi havia preguntes, perquè com no les puc veure quan estic en tal, vale, ja veig que de moment no hi ha preguntes, per tant, segueixo amb la presentació. Vale. Vale, pues ja estem una altra vegada a la presentació. Perfecte, doncs ara anem a veure, anem a analitzar què és el que, bueno, què és el que diu Hisenda respecte a aquesta qüestió. Aleshores, la primera qüestió per determinar quin és el criteri d'Hisenda, doncs, com sabem, és veure què és el que està dient la Direcció General de Tributos a través de les seves consultes vinculants, perquè el que diuen aquestes consultes vinculants és vinculant precisament per l'agència tributària. És a dir, que l'agència tributària, si hi ha una consulta vinculant que diu un tema, una qüestió, que arriba a una determinada conclusió, a un posicionament interpretatiu de la normativa tributària, doncs l'agència tributària, en principi, està obligada a aplicar aquest criteri. D'aquí que sigui important conèixer el que diuen les consultes vinculants de la Direcció General de Tributos. ¿Vale? Aleshores, us he posat aquí el text de la més recent, tot i que, com veurem, això ho porta dient moltíssim temps la Direcció General de Tributos. La Direcció General de Tributos considera que no aplica l'exempció de la lletra A, és a dir, que el consorci no té la qualificació d'entitat local, amb el raonament que esteu podem veure en pantalla, que bàsicament és que l'exempció total prevista a la lletra A de l'article 9.1 només està pensada per el que la DGT anomena les administracions territorials majors, però no pel sector institucional d'aquestes administracions públiques. Sota aquest raonament, entén la Direcció General de Tributos que no resulta d'aplicació la lletra A, és a dir, que el consorci no és ni una entitat local, ni una comunitat autònoma, ni, evidentment, l'Estat. D'alguna manera, aquí, el que ens està dient la Direcció General de Tributos és que aquesta idea que jo us he intentat transmetre abans, que, de fet, havia fet alguna vegada el Tribunal Suprem en aquella sentència de l'any 99, de que el consorci té la naturalesa de les administracions que el participen, doncs aquí la Direcció General de Tributos diu que no, que això no és així. És a dir, que no es pot dir que pel fet de que un consorci estigui íntegrament participat per administracions locals, per entitats locals, per exemple, ajuntaments, doncs això no fa que el consorci, per transferència, adquireixi la condició d'entitat local. Vale? Per tant, no resulta aplicable aquesta exempció de la lletra A. Què passa respecte a l'exempció de la lletra B? És a dir, si el consorci es pot considerar que té caràcter anàleg a un organisme autònom de l'Estat? Doncs, igualment, la Direcció General de Tributos acaba concloent que tampoc considera que es pugui arribar a aquesta conclusió. És a dir, que el consorci no comparteix les característiques d'un organisme autònom de l'Estat i, en conseqüència, doncs, tampoc resulta d'aplicació l'exempció total per aquesta lletra. Per tant, com no resulta d'aplicació l'exempció ni de la lletra A ni de la lletra B, doncs el que acaba concloent la DGT és que els consorcis han de tributar per l'impost de societats, és a dir, que no els hi aplica l'exempció total. Aquest, insisteixo, és el criteri. Aquí estem veient la consulta, aquesta consulta 3523 del 2019, que és la més recent que he trobat, però aquí us he posat que aquest mateix criteri l'està sostenint Hisenda des de l'any 2008. Bueno, de fet, hi ha més antigues, però bueno, aquí us he posat una mica perquè veieu l'històric, que fins i tot ja l'any 2008 Hisenda, la Direcció General de Tributos, ja defensava aquesta no aplicació de l'exempció.
És veritat que si us fixeu en la segona de les columnes, en què us poso quina era l'entitat consultant, veureu que en la majoria dels, bueno, en tots els casos són consorcis integrats per diferents administracions, és a dir, són consorcis integrats per l'Estat, una comunitat autònoma o una entitat local, però no he trobat, no sé, potser sí que existeix, però no he trobat un pronunciament de la Direcció General de Tributos que sigui d'un consorci exclusivament integrat per administracions locals. Vale? Bueno, en tot cas, el que, ja us dic, el que sí que sembla bastant clar és que al criteri de l'Agència Tributària, perquè així ho estableix la Direcció General de Tributos, és que els consorcis no poden aplicar l'exempció total. En el mateix sentit, doncs hi ha resolucions del Tribunal Econòmic Administratiu Central, el TEAC, per exemple, la resolució de 26 de març del 2019, que és, el que passa és que aquesta resolució és una mica singular perquè és un consorci amb participació privada, i en una recent resolució de 22 de juliol del 2021, que és el cas d'un consorci íntegrament públic, en què el TEAC torna a dir, torna a reiterar, que no aplica l'exempció als consorcis. Vale? Evidentment, hem de partir de la base també de que totes aquestes resolucions analitzen sempre un cas concret, perquè evidentment a tots els assistents el que ens agradaria sempre és dir no, hi ha un criteri únic en funció de la figura. No? Pues, si sóc un consorci, m'aplica l'exempció o no m'aplica l'exempció. Però segurament el que acabarà passant és que no hi haurà un criteri únic per tots els consorcis, sinó que moltes vegades s'haurà d'anar a veure quin és exactament el tipus de consorci. No? Tot i així, insisteixo, si fem una anàlisi global del posicionament de l'Agència Tributària, la conclusió seria, com he dit, que excepte el singular cas dels consorcis sanitaris, la resta de consorcis no poden aplicar l'exempció total. Vale? No poden aplicar l'exempció total. Vale. Una vegada hem arribat fins aquí, doncs el que farem és veure quin és el criteri del TSJ de Catalunya que precisament ha motivat el recurs de cassació que ha motivat a la seva vegada aquesta sessió. Vale? Vale, aleshores, en aquest cas, el criteri del TSJ de Catalunya va ser establert en aquesta sentència de l'any 2019, de 10 de desembre del 2019, i analitzava el cas d'un consorci integral per la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, el Consorci de Recerca Biomèdica de Barcelona. Poso el nom de l'entitat bàsicament perquè és que és públic, o sigui, surt a la sentència. Per tant, no hi ha cap confidencialitat en aquesta matèria. Com posa el nom de l'entitat, doncs, doncs també ho trasllado aquí a la presentació. Vale? A quina conclusió arriba el TSJ respecte a aquesta qüestió? Bueno, el tema de fons era un consorci que, coneixedor del criteri de l'administració tributària, el que venia fent és presentant declaració d'impost de societats, pagava la quota de l'impost de societats que li correspongués, però posteriorment a la presentació de la declaració de l'impost per evitar possibles sancions i demés, doncs el que feia era instar una rectificació de les declaracions i demanar la devolució al·legant que li aplicava la sanció. És a dir, aquesta és una forma molt prudent d'operar quan tu tens un criteri discordant amb el que té l'administració tributària, que és primer pagues i després demanes la devolució dient que era improcedent. No? Bueno, pues, evidentment, Hisenda, quan va demanar la devolució, li va dir que no, que ja havia pagat correctament perquè l'exempció no resultava d'aplicació i el consorci aquest doncs, el que va fer doncs, és impugnar la desestimació de la devolució d'ingressos indeguts que havia establert Hisenda i aquest tema doncs, va arribar al TSJ de Catalunya. Què és el que va concloure el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya? Doncs va estimar la sol·licitud, en aquest cas, de devolució d'ingressos indeguts que havia fet aquest consorci perquè, us heu passat per separat el doble anàlisi, en primer lloc considera que no li resulta d'aplicació l'exempció de la lletra A de l'article 9.1 de la llei de l'impost de societat, és a dir, considera que el consorci no és una entitat local, per tant,
per aquest motiu no li aplicaria l'exempció total, però sí que considera que el consorci és una entitat d'anàleg caràcter a l'organisme autònom estatal. Aquí s'ha de matisar que, evidentment, com es tracta d'una sentència que analitza un cas concret, doncs el TSJ de Catalunya acaba arribant a aquesta conclusió perquè fa una anàlisi dels estatuts que regulaven aquest consorci. I atenent als estatuts d'aquest consorci, doncs arriba a concloure que sí que és una entitat equivalent a un organisme autònom perquè està íntegrament controlat per administracions públiques, està, en aquest cas, pressupostàriament adscrit a la Generalitat, està sotmès íntegrament a dret públic, el règim contractual és públic i el règim pressupostari comptable i de control financer també és públic. Doncs fixeu-vos que, tot i que d'això podem extrapolar que qualsevol consorci íntegrament participat per administracions públiques, doncs segurament obtindria un pronunciament idèntic en cas d'arribar al TSJ de Catalunya, doncs la sentència matitza sempre que és atenent als estatuts d'aquest consorci. És a dir, no diu tots els consorcis públics estan exempts. Això no ho diu la sentència. El que passa és que, evidentment, nosaltres hem de fer la lectura de que si som un consorci íntegrament participats per administracions públiques, doncs el que diu aquesta sentència segurament ens permet defensar de forma més que raonable que en resulta d'aplicació l'exempció total. ¿Vale? En canvi, si fóssim un consorci en què hi ha participació privada, doncs aquesta sentència el que ens confirmaria és que en aquest cas no resulta d'aplicació l'exempció total. ¿Vale? Bueno, doncs, evidentment, atenent a aquesta sentència, doncs, aquells consorcis de... Bueno, no sé si els assistents ja tingueu consorcis o teniu adscrits al vostre pressupost consorcis, però atenent a aquesta sentència, doncs sembla que una interpretació raonable i absolutament sustentada de la normativa tributària és considerar que els consorcis integrats exclusivament per entitats del sector públic doncs poden aplicar l'exempció. No? Atenent això, doncs, teníem una certa tranquil·litat en el sentit que si algun dia doncs, ens venia Hisenda i ens deia escolti, vostè com a consorci ha de tributar per impost de societats, doncs si al·legàvem aquesta sentència i teníem que arribar doncs, al TSJ de Catalunya per discutir-ho, doncs, segurament ens donaria la raó. Què va passar? Doncs que, evidentment, l'administració tributària, en aquest cas l'advocacia de l'Estat, en nom de, o en representació de l'agència tributària, va considerar aquest criteri doncs, contrari als seus interessos o als posicionaments que defensa i va presentar recurs de cassació contra aquesta sentència del TSJ de Catalunya. I aquesta és aquest és el motiu doncs, pel qual avui estem aquí. No? Perquè aquest recurs de cassació que va ser presentat per l'advocacia de l'Estat contra la sentència del TSJ de Catalunya doncs ha estat admès a tràmit pel Tribunal Suprem, és a dir, ha considerat que tenia interès cassacional al tema i mitjançant una interlocutòria del mes de març de l'any 2021 doncs va admetre a tràmit aquest recurs i fixeu-vos que a l'apartat 2 de la interlocutòria d'admissió el Tribunal Suprem delimita quina serà la qüestió sobre la que considera que hi ha interès cassacional per fixar criteri. I quina és aquesta qüestió? Determinar si els consorcis tenen o no la consideració d'entitat de dret públic d'anàleg caràcter als organismes autònoms als efectes de considerar que els hi resulta d'aplicació l'exempció total de l'article 9UB de la Llei de l'Impost de Societats. És a dir, l'exempció total per entitats d'anàleg caràcter als organismes autònoms. No diu, o com a mínim expressament no diu, que pugui considerar-se aplicable la lletra A, és a dir, la d'entitats de caràcter local. Però no vol dir que després, quan una vegada analitzi el tema, pugui, evidentment, considerar o entrar en analitzar també aquesta possible aplicació de l'exempció de la lletra A per a entitats locals. Aleshores, aquest és, diguéssim, la delimitació que a dia d'avui tenim de com o de quina serà la qüestió que analitzarà i fixarà criteri al Tribunal Suprem.
Evidentment, a dia d'avui no tenim sentència, és a dir, no sabem encara quin serà aquest criteri, però sí que resulta interessant fixar-nos en un detall, que és que a l'apartat 3, quan estableix els preceptes que en principi seran objecte d'anàlisi o d'interpretació en aquesta futura sentència, evidentment cita l'article 9.1 de la llei de l'impost de societats, vale? Però també cita a l'article 14 de la llei general tributària. I aleshores, això per què és important? Perquè l'article 14 de la llei general tributària el que estableix és la prohibició d'analogia a l'àmbit tributari. Per tant, sense voler anticipar-me el que dirà o no dirà el Tribunal Suprem, perquè evidentment a aquestes alçades de la pel·lícula evidentment jo no posaria la mà al foc sobre quin pot ser aquest criteri, és veritat que aquesta remissió a l'article 14 de la llei general tributària doncs, pot fer intuir que potser el Tribunal Suprem diu que considerar els consorcis organisme autònom o equivalents a un organisme autònom de l'Estat seria una analogia prohibida per llei. Però insisteixo que és anticipar-se molt perquè, de fet, la pròpia redacció de l'article 9.1 utilitza la definició de que pot aplicar l'exempció a aquelles entitats d'anàleg caràcter als organismes autònoms. Per tant, utilitza una certa remissió al concepte d'analogia. Bueno, s'haurà de veure evidentment què és el que diu o acaba dient el Tribunal Suprem, però de moment, pues, evidentment, estem pendents de veure què diu el Tribunal Suprem. Aleshores, una vegada hem vist això i més o menys hem pogut determinar doncs, quina és la problemàtica de fons, ens queda per analitzar d'alguna manera quin és el criteri que en aquest interim, fins que surti la sentència del Tribunal Suprem, doncs han d'aplicar els consorcis. No? És a dir, perquè davant d'aquesta controvèrsia interpretativa, si jo sóc l'encarregat de gestionar un consorci, tinc que plantejar-me si estic o no estic obligat a pagar impost de societats. O a pagar, o com a mínim, a declarar impost de societats. Perquè, clar, pagar, perquè tu paguis impost de societats, el primer que s'ha de complir és que tinguis benefici. I ja sabem que, evidentment, la tendència, sobretot a l'àmbit dels consorcis, no és precisament la de tenir benefici perquè són entitats del sector públic que normalment presten serveis públics i no tenen una vocació d'obtenció de beneficis. Però, bueno, com a mínim, presentar declaració de l'impost, tinguis o no benefici, estàs obligat si no t'aplica l'exempció total. No? Aleshores, per analitzar aquest tema, pues, hi ha tres aspectes fonamentals a analitzar. El primer és, en cas d'una inspecció, d'una comprovació d'Hisenda, quin criteri m'aplicaria l'Agència Tributària abans de que resolgui el recurs, evidentment. El segon punt és, amb independència del criteri que pugui tenir l'Agència Tributària en cas d'una comprovació, quin criteri ha d'aplicar el consorci o els consorcis afectats abans de que resolgui el recurs? És a dir, quins són els aspectes que ha de valorar un consorci per determinar el seu posicionament respecte a si ha de tributar o no ha de tributar per l'impost de societats a l'espera del que digui el Tribunal Suprem. I el tercer aspecte és, amb independència de quin hagi sigut el posicionament, quina incidència tindrà doncs, el futur criteri que fixi el Tribunal Suprem en funció de si nosaltres hem considerat que ja havíem de tributar per impost de societats i després el Tribunal Suprem diu que no, o a la inversa. No? És a dir, aquests són els aspectes que, sense perjudici de les preguntes que vulgueu fer, doncs són els aspectes que jo he considerat que són els més importants a considerar en relació a aquest període, a aquest interín en el qual estem pendents de que es fixi un criteri. Vale, em sembla que hi ha alguna pregunta. Vale, sí, ens ha arribat una pregunta. Interrompeixo la presentació perquè no, jo soc de l'opinió que ho prefereixo doncs, quan arriben les preguntes intentar resoldre-les en el moment i així la jornada és més dinàmica. Llavors, un dels assistents, la Beatriz Julbé, crec que és,
perdó, ens pregunta, ens diu que hem comentat que semblaria que la motivació de l'exempció de l'article 9 seria la prestació de serveis públics per part de les administracions, però aquesta perspectiva seria més objecte de l'aplicació de la bonificació de l'article 34 de la llei de l'impost. Consideres que seria aplicable aquesta bonificació als consorcis, inclús a altres entitats, societats mercantils, EPES, si presten els serveis contemplats a la llei de bases del règim local, o a través, o haurien de prestar els serveis en règim de monopoli? Bueno, us resumeixo, perdoneu, perquè jo anava llegint en veu alta la pregunta per entendre, us intento traslladar el que planteja aquesta assistent. El que planteja aquesta assistent, en definitiva, és si, amb independència de la discussió sobre si aplica o no l'exempció, si els consorcis públics poden aplicar un altre benefici fiscal, diferent al de l'exempció, que és la bonificació del 99% per als rendiments obtinguts en la prestació de determinats serveis públics de competència local, que és el que regula l'article 34 de la llei de l'impost. Doncs aquest article 34 de la llei de l'impost el que estableix és una bonificació del 99% per la prestació exclusivament dels serveis de competència local que hi ha a la llei de bases del règim local, aquella llista que hi ha a la llei de bases local, la llei de bases del règim local, que són els serveis, diguéssim, de prestació obligatòria per part dels ens locals. ¿Vale? Doncs, per exemple, gestió de residus, gestió de la mobilitat, aquest tipus de serveis, aquesta llista de serveis. ¿Vale? Aleshores, aquí tres reflexions en relació a la qüestió que planteja la Beatriz. La primera, evidentment, si jo aplico l'exempció total, doncs aquesta bonificació m'és indiferent, perquè si estic totalment exempt, doncs ja no tinc que plantejar-me si m'aplica o no una bonificació perquè no tinc que tributar per impost de societats. Ara bé, si resulta que no m'aplica l'exempció, és a dir, si resulta que finalment el Tribunal Suprem acaba dient que els consorcis no poden aplicar l'exempció, doncs pregunta si un consorci podria aplicar aquesta bonificació. La resposta si un consorci podria aplicar aquesta bonificació és totalment positiva. És a dir, evidentment, un consorci que presti algun dels serveis de la llei de bases del règim local de competència de prestació obligatòria per part d'entitats locals, si aquestes entitats locals, en lloc de prestar aquest servei, el presten de manera mancomunada a través d'un consorci, cas típic, gestió de residus, que és el cas més prototípic en el qual es produeix aquest fet, doncs, evidentment, el consorci podria aplicar la bonificació del 99%. De fet, aquest és un dels arguments, ja ho veurem ara, que s'han de valorar a l'hora de veure quina és la possible incidència d'aquesta sentència. Perquè si jo soc un consorci que no estic presentant l'impost de societats, però resulta que en cas que Hisenda em digués que sí que tinc que tributar per l'impost de societats, el meu servei, els serveis que jo presto són d'aquest tipus i puc aplicar la bonificació, doncs com la quota a pagar seria mínima, doncs la contingència fiscal en cas de que finalment s'acabi consolidant el criteri de que els consorcis tributen seria mínim. Vale? Que, insisteixo, això és un tema que comentarem ara. Per tant, la resposta a aquesta qüestió és a dir, si un consorci no pot aplicar l'exempció, si pot aplicar la bonificació, la resposta és sí. Sempre i quan, insisteixo, dins del consorci només hi ha administracions públiques, perquè un dels requisits per aplicar aquesta bonificació de l'article 34 de la llei de l'impost de societats, la bonificació del 99% del rendiment obtingut amb la prestació de serveis de competència local obligatòria, la prestació obligatòria de la llei de bases, doncs un dels requisits és que sigui per gestió directa, és a dir, que la prestació de serveis sigui en forma de gestió directa i, per tant, implica, evidentment, sense participació de privats. Si, per exemple, és un consorci en el que hi ha un privat, ja no podria aplicar aquesta bonificació del 99%. I la tercera qüestió que planteja l'assistent és si aquesta bonificació també resultaria d'aplicació a la prestació d'aquest tipus de serveis a través de societats mercantils
o d'entitats públiques empresarials, que com he dit abans al principi, aquest, són entitats que en cap cas poden aplicar l'exempció total. Bueno, doncs la resposta a aquesta pregunta és novament totalment favorable. Bueno, el fet és que hi ha pronunciaments d'Hisenda dels tribunals que així ho estableixen. És a dir, si, novament, si es tracta d'una societat íntegrament controlada per al sector públic o un EPE evidentment sempre està controlada per al sector públic, doncs com es tracta d'una prestació de serveis públics per mitjà de gestió directa, doncs podria aplicar-se aquesta bonificació. Però no per qualsevol servei públic, insisteixo, només pels serveis públics obligatoris que estableix la llei de bases del règim local, vale? Que crec que està en l'apartat 2, de, no me'n recordo ara de quin és l'article, però que sabeu que hi ha que un primer apartat que és que les entitats locals poden prestar serveis públics dels serveis de la seva competència i després hi ha una llisteta en la qual surten els serveis públics de prestació obligatòria. Doncs aquests són els que es poden beneficiar del 99%. Bueno, ens fa una pregunta addicional en relació a aquest tema, l'Anna Puig, en què ens pregunta què passa si hi ha l'aportació de si, què passa si dins del consorci hi ha un privat, encara que sigui una entitat sense afany de lucre, no? Doncs imaginem, per exemple, no sé, m'ho invento, un consorci de residus en el qual participés doncs Ecoembes o Ecovidri o una entitat d'aquestes que poden ser entitats sense afany de lucre. Doncs la resposta de si podia aplicar la bonificació, en la meva opinió, és evidentment que no. Perquè si hi ha participació d'un privat, doncs no es compliria el requisit de gestió directa que estableix l'article 34 de la llei de l'impost de societats. Vale? Per tant, si hi ha un privat dins del consorci, difícilment es pot defensar que pots aplicar la bonificació del 99% i també difícilment, per no dir impossible, es pot defensar l'aplicació de l'exempció total. Vale? Vale, crec que aquestes són les dues qüestions, així que continuo la presentació. A veure si em deixa compartir pantalla. Vale, perfecte. Vale, doncs continuem amb la presentació. Aleshores anem a veure, o anem a analitzar això que us he anticipat abans, és a dir, aquests tres escenaris que hem de contemplar en relació als possibles efectes d'aquest recurs de cassació. Vale, la primera qüestió és fins que no es produeixi la sentència del Tribunal Suprem, quin és el criteri que aplicarà Hisenda en cas de que tinguem una comprovació? Doncs, si ens fixem en el que estableix la Llei General Tributària, veurem que, per una banda, l'article 89 diu que els criteris fixats per la Direcció General de Tributos, els que hem vist abans, els de les consultes vinculants, doncs, són d'aplicació obligatòria pels òrgans de l'administració tributària, és a dir, l'Agència Tributària, excepte que hi hagi un criteri del TEAC, que és superior al de la DGT, o bé, evidentment, que hi hagi un criteri jurisprudencial que sigui diferent al que ha fixat la DGT. Per tant, a dia d'avui ens trobaríem en que l'Agència Tributària té que les consultes vinculants diuen que els consorcis tributen, que el TEAC també diu que tributen, i que la possible jurisprudència favorable a l'aplicació de l'exempció, en aquest cas la sentència del TSJ, està impugnada en cassació. Per tant, com no és jurisprudència en el sentit de jurisprudència consolidada, doncs la conclusió a la que hem d'arribar és que en cas d'una comprovació, Hisenda ens diria que el Consorci ha de tributar per l'impost de societats. Tant és així que aquí tenim aquesta recent resolució, en aquest cas del TEA, de 22 de juliol del 2021, que està qualificada com a doctrina, el que vol dir que és vinculant per l'Agència Tributària, i en el que el TEA, que analitzava el cas d'un consorci, doncs conclou que el consorci no és una entitat local,
evidentment, no és una entitat local. Tampoc considera aplicable l'exempció per a entitat d'anàleg caràcter als organismes autònoms. Considera aplicable el criteri de la DGT, és a dir, exempció no aplicable. I a més, com aquesta resolució del TEAC s'ha produït amb posterioritat a la sentència del TSJ de Catalunya i a l'admissió a tràmit del recurs de cassació, considera que precisament perquè s'ha admès a tràmit aquest recurs de cassació no resulta d'aplicació a dia d'avui la sentència o el criteri que va fixar el TSJ de Catalunya en relació a no aplicació de l'exempció als, però, en relació a l'aplicació de l'exempció als consorcis. Per tant, vol dir, insisteixo, que en cas de comprovació sap la previsió, el raonable, d'acord amb la normativa, després evidentment pot passar una altra cosa, però d'acord amb la normativa, el criteri que hauria d'aplicar l'agència tributària és que no resulta d'aplicació l'exempció als consorcis. Vale? Veig que hi ha una altra pregunta, anem a veure quina és i així anem responent a les preguntes. Vale. Llavors, ens arriba una altra pregunta d'un dels assistents, ens que ens diu si ens fa una qüestió relativa a un consorci que està integrat per un ajuntament i per l'Incasòl, que és un organisme autònom de la Generalitat. I ens pregunta si aquest consorci, un consorci integrat per un ajuntament més una entitat dependent, en aquest cas un organisme autònom de la Generalitat, doncs tributaria per l'impost de societats. La resposta a això és precisament que és el que hem d'esperar a veure què diu el Tribunal Suprem. Aleshores, aquí el que hem de tenir en compte és el següent, és a dir, que és el que estava explicant ara. Si a dia d'avui Hisenda ve a fer una comprovació a aquest consorci, el que podem esperar és que Hisenda li digui que aquest consorci ha de tributar. Per què? Perquè ja ho he dit abans que el criteri d'Hisenda, perquè així també és el criteri de la DGT i del TEAC, és que els consorcis no poden aplicar l'exempció. Per tant, aquest consorci, si tingués una comprovació d'Hisenda, Hisenda li diria que ha de tributar per impost de societats. Sense perjudici de que, clar, s'ha d'esperar a veure què diu el Tribunal Suprem. Si el Tribunal Suprem acaba confirmant el criteri que va establir el TSJ de Catalunya, doncs un consorci com el que es planteja en aquesta consulta, entenc jo que sí podria aplicar l'exempció. És a dir, si agafem el criteri que va fixar el TSJ de Catalunya, segurament estarem davant, bueno, segurament no, estem davant d'un consorci íntegrament participat per administracions públiques i segurament si mirem els seus estatuts, doncs es compleixen tots aquests requisits que hem vist anteriorment, no? Està sotmès a dret públic, íntegrament, al tema pressupostari, etc etc etc. Si, ja dic, evidentment s'ha d'esperar a veure què diu el Tribunal Suprem, però si el Suprem confirmés el criteri del TSJ de Catalunya, doncs semblaria o es podria arribar a entendre que aquest consorci podria aplicar l'exempció. Vale? Tot i així, evidentment, és important que cadascú miri què diuen els estatuts del seu consorci, perquè potser aquest consorci, per posar l'exemple que estem analitzant, doncs no compleix tots els requisits que, per exemple, va indicar el TSJ a la seva sentència. És a dir, potser, per exemple, no tota la normativa d'aplicació o el règim d'actuació d'aquest consorci és estrictament públic. Si fos així, ens estaríem allunyant de la possibilitat d'aplicar l'exempció. Perquè al final l'exempció, la finalitat que té, en definitiva, és que quan una administració territorial es personifica amb una entitat per realitzar activitats estrictament públiques, doncs, evidentment, pel fet de personificar-se no ha de perdre l'exempció. Una mica aquesta és la finalitat de l'exempció aplicable als organismes autònoms. En canvi, quan una administració territorial fa una personificació, ja sigui una societat mercantil, un consorci, una fundació, el que sigui, per realitzar activitats properes al sector privat, en el sentit que també la realitza el sector privat, aquí ja comença a trontollar una mica la possibilitat d'aplicar l'exempció.
Aquesta és la meva interpretació, eh? Insisteixo sempre de que s'ha d'esperar a veure què diu el Suprem, en quines condicions, en quines matitzacions, etc etc etc. Vale? Vale, pues, seguim amb la presentació. Vale, doncs ja hem vist el primer punt, és a dir, a dia d'avui, si Hisenda ve a fer una comprovació, doncs el criteri que presumiblement aplicarà serà el de considerar que els consorcis doncs, estan subjectes a l'impost de societats. I atenent aquest risc, no? Perquè en definitiva això és un risc, en el sentit que si jo sóc un consorci que estic considerant que tributo per l'impost de societats, doncs evidentment no tinc aquest problema, em puc seure a esperar a veure què diu el Tribunal Suprem i en tot cas, si el Tribunal Suprem acabés concloent que els consorcis doncs, estan plenament exempts, doncs, en el seu cas demanar la devolució dels ingressos que hagi pogut fer en els últims 4 anys. Però clar, si sóc un consorci que ha vingut considerant que no tributa per impost de societats, que li aplica l'exempció total, doncs em puc plantejar si puc continuar defensant aquest posicionament a l'espera del que digui el Tribunal Suprem o, alternativament, tinc que presentar una regularització pels exercicis no prescrits. Aquesta és la situació a la que s'enfronten els gestors dels consorcis. Si atenent a tot això que us he explicat, a tota aquesta controvèrsia, es pot continuar defensant la no tributació, l'aplicació de l'exempció total a l'espera del que digui el Suprem, o si per contra és recomanable presentar una regularització voluntària de la situació del consorci en el sentit de presentar la declaració de l'impost de societats i, en el seu cas, tributar pel possible benefici que s'hagi tingut durant els últims 4 anys, és a dir, els exercicis no prescrits. Bueno, doncs, per valorar una mica les implicacions d'aquesta problemàtica, entenc jo que bàsicament s'ha de fer una anàlisi en funció de les particularitats que tingui cada consorci. El primer que hem de veure és el règim aplicable al consorci, el règim, diguéssim, de tributació en cas de considerar que no li aplica l'exempció. Per què? Perquè en caràcter general, els consorcis, si haguessin de tributar per impost de societats, doncs podrien aplicar el anomenat règim d'entitats parcialment exemptes, que estan regulats o està regulat aquest règim especial a l'article 109 al 111 de l'impost de societats. Doncs aquest règim d'entitats parcialment exemptes el que estableix és, dit de manera molt sintètica, perquè evidentment com qualsevol règim especial té la seva dificultat aplicativa, però en essència aquest règim d'entitats parcialment exemptes el que fa és fer tributar les rendes en funció d'una doble qualificació. Considera exemptes determinades rendes obtingudes per una entitat, doncs en aquest cas el consorci, doncs aquelles rendes, els beneficis de determinades activitats no tributen i el benefici d'altres activitats sí que tributen com si fos un contribuent qualsevol de l'impost de societats. Quina és la frontera per saber si els rendiments d'una activitat poden aplicar aquesta exempció parcial o bé no poden aplicar aquesta exempció? Doncs el criteri o el fonament per determinar aquesta qüestió és si aquests rendiments deriven d'una activitat que pugui considerar-se una activitat econòmica. És a dir, si en el cas que estem parlant, si un consorci obté rendiments, beneficis d'una activitat que no es pot qualificar com una activitat econòmica, en virtut d'aquest règim especial, els beneficis d'aquella activitat estarien exempts. En canvi, si realitza una altra activitat que sí es pot qualificar com una activitat econòmica, doncs els beneficis d'aquella activitat tributarien segons el règim general. Per això es parla d'entitats parcialment exemptes, perquè unes activitats estan exemptes i unes altres no i tributen al tipus general, és a dir, al tipus del 25%. Explicat en aquests termes, semblaria que, bueno, que doncs és, en cas de que no resulti d'aplicació l'exempció total, doncs aquest règim d'entitats parcialment exemptes em pot resoldre una mica el problema. Però quina és la qüestió?
que el concepte d'activitat econòmica, que és el que marca la frontera entre l'exempció, és a dir, entre el fet de que una determinada activitat estigui exempta o no, és tan ampli, que us diria que per la meva experiència personal, el 99% de consorcis, les activitats que realitzen, rebrien la qualificació d'activitat econòmica i, per tant, estarien al costat de les rendes que tributen. Per tant, l'aplicació d'aquest règim d'entitats parcialment exemptes, en la meva opinió, no evitaria que els consorcis tributessin pels seus beneficis cas de no resultar l'aplicació de l'exempció total. Vale? Clar, això a què ens porta? A que resultaria d'aplicació al règim ordinari de l'impost, és a dir, que tributaríem un 25% pels beneficis obtinguts. Evidentment, si no tinc benefici, doncs el fet que em diguin que estic subjecte a l'impost de societats té una incidència relativa, perquè els incompliments que hauria fet és de no presentar la declaració de l'impost de societats, és a dir, no hauria complert les obligacions formals, però no hauria deixat de tributar, perquè al final, si no tinc beneficis, doncs evidentment no hi ha quota a pagar, perquè si no tens beneficis, a l'impost de societats doncs no es tributa. Per tant, aquells consorcis que no tinguin beneficis o que tinguin un benefici mínim, doncs el fet que el Tribunal Suprem finalment acabés considerant que els consorcis tributen, doncs tindria una incidència relativa, perquè sí que és veritat que els obligaria a presentar declaració de l'impost de societats, però, com no tenen benefici, doncs la incidència en quant a quota pagada de l'impost seria mínima, perquè si no tinc benefici o tinc un benefici molt petit, doncs la incidència d'aquest criteri seria, com dic, mínima. Ara, si sóc un consorci que sí té beneficis, doncs, evidentment, el fet que em diguin que tinc que pagar el 25% en concepte d'impost de societats, això sí que és una contingència rellevant a valorar, no? Tercer punt que tinc que valorar, doncs si em resulta d'aplicació la bonificació del 99% per la prestació de serveis públics locals de la llei de bases del règim local. Vale? Això és el que hem comentat abans, ha fet la pregunta d'un dels assistents, que fins i tot en el cas de que sigui un consorci que obtingui beneficis, si els beneficis provenen d'una de les activitats de l'article 25.2 de la llei de bases, doncs aquests rendiments tenen una bonificació del 99%. Què vol dir això? Doncs vol dir que si jo tinc que pagar una quota de 100, doncs el 99% d'aquesta quota a pagar per impost de societats no la tinc que pagar perquè està bonificada. A la pràctica això vol dir que aquelles entitats, aquells consorcis que prestin serveis dels inclosos a l'article 25.2 de la llei de bases, la incidència d'un canvi de criteri, bueno, un canvi de criteri, d'una confirmació del criteri de que dels consorcis han de tributar seria relativament reduïda. Per què? Perquè al final la quota a pagar, per molt benefici que tinguessin, seria ínfima, seria mínima. ¿Vale? Per tant, aquells consorcis, insisteixo, que siguin o que prestin aquest tipus de serveis, estic pensant, per exemple, en els consorcis que presten serveis de gestió de residus o els consorcis que presten serveis de sanejament o de distribució d'aigua, és a dir, aquest tipus de serveis doncs, dels inclosos de l'article 25.2, doncs la conseqüència de que el Tribunal Suprem finalment acabés dient que els consorcis han de tributar l'impost de societats serien menors que si el tipus de servei que presta el consorci no està dins d'aquesta llista. Ara també us dic que aquesta bonificació per serveis de competència local doncs també hi hem de fer una interpretació restrictiva. Per posar-vos un exemple del que estic parlant, si no recordo malament, un dels serveis obligatoris que hi ha a l'article 25.2 és el de la gestió de la circulació, una cosa així. Bueno, l'activitat, diguéssim, d'estacionament de vehicles públics. ¿Vale? Aleshores, aquí, per exemple, el Tribunal Suprem té establert que la bonificació, si resulta d'aplicació, si, per exemple, el servei que es presta és el d'estacionament regulat en superfície, però, en canvi, si el servei que es presta és un aparcament privat, un aparcament d'aquests soterrats en edificació, en definitiva, un aparcament en edificació,
considera el Tribunal Suprem que això no està dins dels serveis de competència local, perquè el servei de competència local és de regulació del tràfic, i el servei d'estacionament regulat en superfície sí considera que està dins d'aquest àmbit competencial, però el servei d'aparcament amb edificació no està dins de l'article 25.2. Conseqüència d'això, que en el cas que analitzava aquesta sentència del Suprem, doncs una societat municipal que prestava el servei d'aparcament públic li va dir que la bonificació no li era aplicable pels beneficis obtinguts en aquella activitat. És a dir, que la bonificació aquesta del 99% és beneficiosa en el sentit que redueix la contingència fiscal, que ens diguessin que els consorcis doncs han de tributar per l'impost de societats, però compte perquè és d'interpretació restrictiva. Recordo també una altra sentència que venia referida a l'activitat d'habitatge públic, que clarament està dins de la llista de l'article 25.2, en el qual es deia que efectivament sí, estava bonificada els ingressos obtinguts pel lloguer d'habitatges, però no estava bonificada la renda obtinguda per una subvenció rebuda per comprar un habitatge, perquè la compra d'habitatge no està dins de l'article 25.2. El que està dins de l'article 25.2 és l'activitat de lloguer d'habitatge. Fixeu-vos com la interpretació fiscal sempre és complexa. Aleshores, us poso això com a exemples de que, evidentment, insisteixo, si es tracta d'un consorci que presta serveis de competència local de l'article 25.2, penso ara, per exemple, també amb els consorcis que fan serveis culturals, que també poden tenir el problema d'aquesta delimitació de què s'inclou dins de l'article 25.2 i què no s'inclou dins de l'article 25.2, doncs, evidentment, l'aplicació de la bonificació ens deixaria més tranquils, però no és la panacea, és a dir, que pot passar que doncs, algunes activitats que pensem que es podrien bonificar finalment no siguin bonificades, no? Bueno, en definitiva, totes aquestes qüestions són qüestions que es posen a manifest com a conseqüència precisament de que no aplica l'exempció, que ja ens veiem abocats a enfrontar la complexitat interpretativa de la normativa, en aquest cas de l'impost de societats. Aleshores, tot això al final el que ens portaria és a valorar si cas que Hisenda vingués a fer-nos una comprovació del nostre consorci, es generaria una quota a pagar rellevant, perquè si hi ha una quota a pagar rellevant, doncs, home, doncs potser em puc plantejar de presentar una regularització i després demanar una devolució d'ingressos indeguts en cas de que el Tribunal Suprem digui que estic exempt. En canvi, si la quota de l'impost de societats que jo estimo que tindria en cas d'una comprovació és molt petita o inexistent, doncs, bueno, el tema em pot preocupar menys perquè al final l'únic que hauria fet, en el pitjor dels casos, és un incompliment d'obligacions formals perquè no he presentat declaracions de l'impost de societats. ¿Vale? En quant a les possibles sancions, en cas de que Hisenda vingués, a veure, jo evidentment, per la meva experiència, no es pot descartar que ens posin sancions perquè ja arriba un moment que, bueno, que d'alguna manera hi ha un cert automatisme en l'establiment de sancions, no? Perquè arriba un moment que Hisenda considera que tot està claríssim i que, per tant, el contribuent, com no ho ha fet bé, doncs la seva actuació és sancionable. Ara, des del meu punt de vista, en un cas com el que estem analitzant, com a mínim fins que surti la sentència del Suprem, estem, evidentment, davant d'un aspecte de la normativa tributària objecte de controvèrsia interpretativa i hem de recordar que no es pot sancionar la conducta d'un contribuent quan aquell contribuent ha actuat d'acord amb una interpretació raonable de la normativa, encara que no sigui coincident amb la que té Hisenda. Evidentment, si un tema com aquest ha arribat al Tribunal Suprem i és objecte d'un recurs de cassació, és evident que hi ha una interpretació raonable darrere d'aquells consorcis que a dia d'avui estan considerant que com a consorcis no han de tributar per impost de societats. Per tant, per mi, l'establiment o la imposició d'una sanció pels ingressos no declarats dels últims 4 anys, a dia d'avui, em semblaria una bestiesa. Però com també és cert que Hisenda porta dient reiteradament des de l'any 2009, ho hem vist a una de les diapositives, que els pronunciaments d'Hisenda són molt antics, reiterats, constants, en el sentit de dir que els consorcis són entitats que tributen a l'impost de societats, doncs tampoc es pot descartar que s'establís alguna sanció. I en quant al període temporal afectat, doncs, evidentment, si ens venen a fer una comprovació, ens podrien regularitzar fins a un màxim
de, bueno, ens podrien regularitzar tots els exercicis no prescrits o no ferms, vale? Que amb caràcter general doncs, són els últims 4 anys. Vale? És a dir, que no només em regularitzarien un any, sinó que em regularitzarien els últims 4 anys. Llavors, a partir d'aquí, què és el... Aquí us he fet una mica una espècie d'arbre de decisió, no? És a dir, què poden fer, o si jo estigués prenent les decisions amb un consorci, què és el que em plantejaria? Clar, la primera opció seria, jo soc un consorci que estic considerant que no tinc que presentar impost de societats, doncs vaig a la sessió amb assabent-ho de que hi ha aquesta controvèrsia i decideixo regularitzar la meva situació tributària dels últims 4 anys. Què és el que hauria de fer? Doncs, evidentment, hauria de presentar declaracions extemporànies de l'impost de societats dels períodes no prescrits ni ferms, és a dir, en caràcter general, els últims 4 anys. I, paral·lelament, per evitar que adquireixi fermesa el que hagi pagat per aquesta regularització, posteriorment demanar la seva devolució. D'aquesta manera aconseguiríem, per una banda, estar tranquils en el sentit de que he regularitzat amb el criteri més restrictiu pels meus interessos, que és considerar que no m'aplica l'exempció, però si finalment després el Tribunal Suprem considera que aplica l'exempció, com he iniciat aquest procediment d'ingressos indeguts, podré obtenir la recuperació del que he pagat, perquè no haurà adquirit fermesa la liquidació o l'autoliquidació que jo hagi presentat. Els avantatges d'aquest posicionament, evidentment, doncs és evitar el risc d'una possible regularització de l'agència tributària i les possibles sancions, que ja hem dit abans que serien, en la meva opinió, molt discutibles. És a dir, jo crec que Hisenda sí que pot regularitzar, però en un cas com aquest, establir o imposar una sanció em semblaria, insisteixo, en la meva opinió, una bestiesa. Els inconvenients, doncs, evidentment, que si les quotes de l'impost de societats a pagar són elevades, doncs això té, evidentment, un cost, perquè no només seria el de la quota, sinó que també seria el dels recàrrecs d'extemporaneïtat i, en el seu cas, els interessos. Vale? Per tant, tindria un cost. Sense perjudici de que, com he dit, aquest cost el podria recuperar si en un futur el Tribunal Suprem em donés la raó. Bueno, em donés la raó, és a dir, confirmés el criteri del TSJ i digués que els consorcis doncs, estan exempts, com ja seria una sentència en cassació, això seria, evidentment, un criteri vinculant per Hisenda, per tant, m'haurien d'estimar la devolució d'ingressos indeguts que hauria fet conjuntament amb la presentació de la regularització. La segona opció, no regularitzar, és a dir, escolta'm, jo he vingut considerant que els consorcis no han de tributar, el TSJ ha dit o ha fixat el mateix criteri interpretatiu, per tant, la meva interpretació és més que raonable, fins al punt que he tingut que arribar-se a un recurs de cassació perquè el Tribunal Suprem estableixi un criteri de modificació de doctrina. Per tant, espero a veure què diria el Tribunal Suprem. I si ve Hisenda, doncs Hisenda em pot regularitzar, però des del meu posicionament no em pot sancionar perquè jo estic actuant sobre una interpretació més que raonable de la normativa, però insisteixo que no és que sigui una interpretació raonable, és que és una interpretació que ha establert el TSJ de Catalunya, malgrat que, evidentment, estigui en cassació la sentència del TSJ de Catalunya. ¿Vale? Els avantatges d'aquest posicionament, quins són? Doncs, evidentment, no tenir que presentar la regularització i evitar-me el cost d'aquesta hipotètica regularització. Els inconvenients... Pues bueno, clar, és una mica el contrari de la primera opció. No? És a dir, l'inconvenient és que si ve Hisenda, pues que em pugui regularitzar i això no és tan important perquè al final l'import de la regularització és el que estic valorant entre les dues opcions, sinó el tema és si Hisenda em podria imposar sancions. No? Perquè, evidentment, si jo regularitzo, les sancions es descarten automàticament perquè he fet una regularització voluntària, però si no regularitzo, aleshores, si em ve a regularitzar Hisenda, en lloc dels recàrrecs d'extemporaneïtat, el que em demanarà o el que em pot demanar són les sancions. Sempre la matisació que, d'acord amb el meu criteri, insisteixo, per mi no podria imposar Hisenda, en aquest cas, sancions, perquè hem actuat en base a una interpretació raonable de la normativa, que és una de les causes que impossibiliten
la imposició d'una sanció perquè no existiria la culpabilitat necessària per imposar una sanció. Vale? Vale. I l'última de les qüestions que ens quedaria per analitzar és, amb independència de quin dels dos posicionaments que jo us he resumit en aquesta diapositiva que adopti el Consorci, regularitzar o no regularitzar, amb independència de... Bueno, evidentment, també hi ha una tercera opció, que és el Consorci que ja ve presentant declaracions impost de societats. Aquest, evidentment, no s'ha de plantejar res perquè ja ho està fent, ja indirectament ha optat per l'opció 1, per tant, pot seure a esperar a veure què diu el Tribunal Suprem. Aleshores, què passa o què conseqüències podem preveure que tindria el posicionament del Suprem? Doncs, evidentment, aquí, en essència, perquè després, evidentment, pot passar que el Tribunal Suprem doncs, faci matitzacions i de més, però, bàsicament, es poden donar dues situacions. Que el Tribunal Suprem consideri que sí aplica l'exempció total, és a dir, que d'alguna manera confirmi el criteri del TSJ de Catalunya, amb matitzacions o sense elles, però que confirmi el criteri del TSJ en el sentit que resulta d'aplicació l'exempció. Si passés això, doncs la incidència dependria de què ha vingut fent el Consorci fins a aquell moment. Si el Consorci ha vingut tributant per impost de societats, doncs evidentment si el Suprem diu, com a unificació de doctrina, que no ha de tributar per impost de societats, s'obriria clarament la possibilitat de demanar la devolució d'ingressos indeguts, és a dir, aquells ingressos per impost de societats que hagi fet el Consorci, doncs es podria demanar la seva devolució. Amb quin límit? Doncs amb el límit dels exercicis ferms o prescrits. Per tant, en un cas com aquest, el que sempre ens hem de plantejar és si jo sóc un consorci que ve presentant declaracions per impost de societats, doncs el que haig d'intentar evitar és que adquireixi fermesa o prescrigui algun exercici que, en cas de que sortís la sentència favorable del Suprem, pogués demanar la devolució d'ingressos indeguts. Cas contrari, el Consorci no ha vingut tributant per impost de societat, és a dir, ha optat per considerar que el criteri aplicable era l'exempció total. Doncs, evidentment, si el Tribunal Suprem acaba concloent que això és correcte, doncs no ha de fer res. Obrim la botella de cava i celebrem que ho hem vingut fent bé tota la vida, no? Doncs els consorcis estan exempts. Què passa si el Tribunal Suprem considera no aplicable l'exempció? Bueno, si el Tribunal Suprem considera no aplicable la sanció, novament ens hem de plantejar com actuar en funció de com prèviament ha vingut actuant el Consorci. Si el Consorci ha vingut tributant per impost de societats, doncs no haurà de fer res, no? Perquè si ja ha vingut tributant per impost de societats i el Tribunal Suprem diu que ha de tributar per impost de societats, doncs evidentment ja ho ha fet tot correcte i res ha de fer aquest Consorci. Ara bé, si el Consorci no ha vingut tributant per IS perquè considerava aplicable l'exempció, doncs, evidentment, l'aparició de la sentència del Tribunal Suprem li obligaria a presentar declaracions, o sigui, a fer una regularització dels últims 4 anys. Perquè si no fa aquesta regularització voluntària dels últims 4 anys, qui vindrà a fer la regularització voluntària, la regularització, en aquest cas obligatòria, del Consorci serà l'Agència Tributària. I en aquest cas, una vegada surti la sentència del Suprem, sí que Hisenda podria imposar sancions, perquè aleshores ja estaria clar, amb un criteri unificat en cassació, que els consorcis han de tributar per impost de societats. Clar, evidentment, aquí hi haurà un lapse temporal en el qual, doncs, d'alguna manera, es pot considerar que no seria sancionable la situació de no haver regularitat. És a dir, si la sentència la Suprem surt un dia, el dia següent no em poden venir i dir no, escolti, vostè hauria d'haver regularitzat i com no ha regularitzat, li poso la sanció. Home, si passen 3 mesos, doncs també sembla raonable que jo necessiti 2 o 3 mesos, 4 o 5, per fer la regularització. Ara, si passa un any i jo no he fet la regularització voluntària i ve Hisenda, doncs comença a obrir-se la possibilitat que Hisenda em posi la sanció perquè consideri que hauria de conèixer que el criteri ja està més que unificat i que ja fa més d'un any que ho va dir el Suprem. No?
És a dir, mentre més temps passi, en aquest cas que estem comentant, entre l'aparició de la sentència del Suprem i la regularització voluntària, més risc tinc de que si ve Hisenda i és ella la que em regularitza, em pugui establir una sanció. No? Mentre més temps passi, doncs, evidentment, més possibilitats hi haurà de que, en aquest cas, de que el Tribunal Suprem considerés no aplicable la sanció, l'exempció, perdó, doncs, en aquest cas, doncs, consideri Hisenda que, com ja fa temps que el criteri va fixar aquest criteri, com el Tribunal Suprem ja va fixar aquest criteri, doncs, fa un any, doncs, escolti'm, vostè hauria d'haver regularitzat i, com no ho ha fet, li posa una sanció. No? Aquesta seria una mica la situació. Vale, doncs, amb això, en principi, ja estaria el contingut de la jornada. Com veieu, la situació, al final, està una mica a l'expectativa de veure què és el que finalment diu el Tribunal Suprem, però, evidentment, jo us recomano que aquells que gestioneu consorcis feu una valoració d'aquestes alternatives, feu d'alguna manera una estimació de quin podria ser l'impacte d'una possible regularització d'Hisenda atenent a tot el que més o menys hem vingut comentant durant la sessió. Si algú em pregunta, per acabar una mica la sessió i abans d'abordar algunes preguntes que ens estan fent els assistents, si algú em pregunta quina és la meva opinió personal, és a dir, què crec jo que dirà el Tribunal Suprem, bueno, si em pregunteu què és el que jo crec que, i trec ja la presentació, si em pregunteu què crec jo que dirà el Tribunal Suprem, jo us diria que, en la meva opinió, la interpretació més raonable és entendre que si es tracta d'un consorci purament públic i en un àmbit de prestació de serveis clarament serveis públics, no? Seria el cas típic de, no sé, un consorci de residus, un consorci que presta serveis culturals, un consorci que presta serveis de sanejament, aquest tipus de consorcis, a mi em sembla que els hi hauria de resultar d'aplicació l'exempció. És a dir, que serien equivalents a un organisme autònom de l'Estat. Mentre més enllà ens allunem d'això, per mi més difícil és defensar l'aplicació de l'exempció. Aleshores, jo és la interpretació que defensaria. A mi la veritat és que, veient com està plantejat el recurs de cassació, aquesta menció que fa el Tribunal Suprem a la prohibició d'analogia em fa preveure que pot ser que el Tribunal Suprem negui l'aplicació de l'exempció per considerar que seria una aplicació analògica d'una exempció que no li correspon als consorcis. Però, bueno, pues s'haurà d'esperar una mica a veure què passa. No? Jo, personalment, ja dic, si jo tingués que editar aquesta sentència o fixar una unificació de criteri en aquesta matèria, jo consideraria que... és a dir, jo seria favorable al criteri que va fixar el TSJ de Catalunya, que em sembla bastant raonable. És a dir, analitzar una mica el que fa el consorci i els seus estatuts, i si s'assembla a un organisme autònom en el sentit de que és titularitat exclusivament d'administracions públiques, el seu règim d'actuació és purament públic i el servei que presta són serveis prestacionals de caràcter, serveis públics, per entendre'ns, una activitat prestacional, doncs per mi hauria de resultar d'aplicació a l'exempció total, que és el que ve a dir aquesta sentència del TSJ de Catalunya. En tot cas, conjuntament amb la presentació i el vídeo de la jornada, doncs també us penjaran a la web de l'escola les tres sentències principals que hem analitzat, és a dir, la sentència del TSJ de Catalunya, l'admissió a tràmit del recurs de cassació i la resolució del TEAC del 2021 que nega l'aplicació de l'exempció precisament perquè està pendent de resoldre el Tribunal Suprem en aquest recurs de cassació. Vale, dit això, i abans de finalitzar la jornada, que bueno, encara ens queden 20 minuts, hi ha algunes preguntes que ens han fet arribar els assistents. Aleshores, a veure si... Miro a veure quines són. Vale, ens fa una pregunta una de les assistents en què ens parla d'un consorci que està format pels ajuntaments d'una comarca i el Consell Comarcal. I a més, la seva activitat és el tractament dels residus. I ens pregunta si hauria de tributar per l'impost de societats. Bueno, a veure, és una mica retornar al que hem vingut comentant durant tota la sessió. Atenent al que va dir el TSJ, aquest consorci
entenc jo que no hauria de tributar, bàsicament perquè és un consorci íntegrament controlat per administracions públiques. Els serveis que presten, són serveis clarament prestacionals, i a més, segurament aquest consorci, tot el seu règim d'actuació és estrictament públic, a nivell pressupostari, com de personal, com de norma de procediment aplicable, etc etc etc. Per tant, atenent a aquest criteri del TCJ, seria un consorci que podria aplicar l'exempció. Ara, s'ha de veure si el Tribunal Suprem confirma o no aquest criteri. El que sí que també es pot dir de manera indubitada és que el criteri d'Hisenda és que un consorci com aquest tributa, no? Per tant, la pregunta és, o la resposta seria, s'haurà d'esperar a veure què diu el Suprem. Però a dia d'avui, el criteri d'Hisenda seria que aquest consorci tributa, el criteri del TCJ seria que aquest consorci, en aquest cas, no tributa. Ara, en un cas com aquest, ja ho hem comentat també durant la sessió, si aquest consorci tingués que valorar quin possible impacte tindria que Hisenda o el Tribunal Suprem, quan arribi el moment que dicti la seva sentència en cassació, si finalment el criteri que s'acaba consolidant és que aquest consorci ha de tributar, l'impacte per a aquest consorci seria relatiu. Per què? Perquè el consorci sí, hauria de presentar la declaració d'impost de societats, el que ens donaria doncs una càrrega administrativa més, però aquest consorci claríssimament podria aplicar la bonificació del 99%, perquè els serveis de residus estan dins de l'article 25.2 de la llei de bases del règim local. Per tant, fins i tot en el cas que aquest consorci fins i tot en el cas que el Tribunal Suprem acabés confirmant el criteri d'Hisenda que aquest consorci ha de tributar, l'impacte quantitatiu en termes de quota pagada de l'impost de societats, si només presta aquests serveis, els serveis de gestió de residus, doncs serien limitats. Per tant, no és tan preocupant com la situació d'un consorci que no presti serveis de l'article 25.2 i, per tant, no pugui aplicar la bonificació del 99%. La següent pregunta és si hi ha pronunciaments de la UE sobre exempcions i bonificacions establertes per la llei de societats. El tema és que la Unió Europea, una mica faig un raonament, que la Unió Europea, o en aquest cas, bàsicament, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, es pronuncia només en matèries que estan harmonitzades a nivell europeu. Aleshores, per exemple, en matèria d'IVA, que és una matèria harmonitzada, és un impost harmonitzat a nivell europeu, evidentment hi ha molts pronunciaments del Tribunal de Justícia, perquè els consorcis també tenen molta problemàtica amb IVA i, de fet, també hi ha resolucions molt recents que qüestionen la tributació d'aquests consorcis. Però, això és un altre tema, d'acord? Però, clar, l'impost de societats no és un impost harmonitzat, a menys a dia d'avui, a la Unió Europea. Per tant, en principi, com a tal, no hi ha pronunciaments directes sobre impost de societats, perquè no és una matèria harmonitzada a nivell de directives o reglaments de la Unió Europea. El que passa és que, col·lateralment, sí que pot tenir incidència en el dret europeu. Per exemple, una de les incidències que podria tenir és si es pot considerar que això és una ajuda d'estat. Perquè, clar, si poso el cas, seguint amb l'exemple aquest que hem dit al consorci, és a dir, si aquest consorci presta uns serveis que també presta al sector privat, el fet de que estigui exempt o el fet fins i tot de que tingui una bonificació del 99% es pot considerar com una ajuda d'estat en el sentit de que li dona un privilegi per competir amb operadors privats? A dia d'avui, que jo sàpiga, la Comissió Europea no ha iniciat un procediment d'infracció a Espanya per aquest tema, però sí que hi ha hagut algunes reformes fiscals que han concedit beneficis que la Comissió Europea les ha impugnat al Tribunal Europeu precisament per considerar que són ajudes d'estat i han sigut anul·lades. Així seria el cas, per exemple, d'algunes ajudes d'estat que es va aprovar en el País Basc per atraure empreses, doncs van ser anul·lades per la Unió Europea. Una sèrie d'ajudes que, ja dic, encara que la Unió Europea com a tal no té competències en matèria d'impost de societats perquè no és un impost harmonitzat a nivell europeu, doncs pot entrar en aquesta qüestió per altra banda, per altres normatives que sí que estan harmonitzades, com són les de la competència. El que passa és que això no ens interessa als nostres interessos. És a dir, jo crec que si aquí entrés algun dia a la Unió Europea, entraria per la línia de dir
que no pot ser que s'apliqui l'exempció total de l'impost de societats a una entitat que presta els mateixos serveis que una empresa privada. Diferent és els serveis en què no hi ha competència, però imaginem pel cas la distribució d'aigua. La distribució d'aigua és un exemple molt clar d'activitat que hi ha competència d'operadors públics i privats. Si els privats han de tributar i els públics no, doncs això es pot considerar una ajuda d'estat o una restricció a la competència. Per tant, jo crec que si la Unió Europea entrés en aquest tema seria precisament per dir que no aplica l'exempció. Però, insisteixo, això és una opinió personal meva. No tinc coneixement que a dia d'avui hi hagi un tema sobre, o sigui, un procediment obert sobre aquest tema. Però jo, a mi no m'estranyaria que algun dia pugui passar, no? Perquè, ja dic, he posat l'exemple de la distribució d'aigua, però podria també passar, jo què sé, amb els serveis funeraris, no? Doncs els serveis funeraris o determinats serveis funeraris també poden ser prestats per operadors privats. Doncs que un estigui bonificat al 99% o exempt i l'altre tributi per impost de societats no encaixa molt amb el dret de la competència, no? I amb l'enfocament del dret de la competència que fa la Unió Europea. Vale, següent pregunta ens planteja un altre dels assistents si tinc coneixement de que en l'actualitat existeixin procediments oberts si hi ha actualment procediments oberts per part de l'agència tributària per regularitzar a consorcis públics. Vale? Jo puc parlar de la meva activitat professional. Jo, a dia d'avui, amb la meva activitat professional, no tinc coneixement de que hi hagi una campanya especialment en relació a aquest tema, però sí que hi ha hagut regularitzacions de consorcis amb anterioritat. Personalment crec que l'agència tributària tampoc té massa interès en entrar a dia d'avui en aquest conflicte, perquè segurament l'agència tributària preferirà esperar a veure què diu el Suprem. ¿Vale? Ara, evidentment això és matitzable en funció del tipus de consorci que sigui. És a dir, si es tracta d'un consorci que sistemàticament dona un benefici molt rellevant i no tributa l'impost de societats, doncs no es pot descartar que evidentment li pugui venir una comprovació d'hisenda i li regularitzi. Però a dia d'avui jo no tinc coneixement de que hi hagi una campanya, a partir d'així, sistemàtica o que sigui objecte d'un pla específic de comprovació la tributació dels consorcis a l'impost de societats. Vale? No tinc coneixement. No vol dir que puntualment algun consorci doncs, pugui caure en inspecció o en comprovació per aquest tema, però no tinc coneixement de que l'agència tributària estigui fent una campanya de comprovacions en aquest sentit. Vale, més preguntes que ens fan arribar. Ens pregunta un dels assistents. Que llegeixo una mica el que diu la consulta. Vale. Bàsicament el que ens pregunta aquest assistent és que té el cas d'un consorci que està participat per entitats locals i per entitats privades sense afany de lucre. Vale? Ja he dit que el meu posicionament és considerar que aquests consorcis difícilment es pot defensar que aplica l'exempció. Vale? I aquest també, evidentment, és el criteri d'Hisenda, perquè si Hisenda té el criteri de que els consorcis integrants públics tributen, doncs imagineu-vos el criteri que tindria en cas de que hi hagi una entitat privada. Vale? Aleshores, ens pregunta aquesta persona pues, si considero jo que estaria subjecte a l'IES. Jo aquí les reflexions que li puc fer són una mica les generals i alguna particular. Les generals són les que ja he vingut fent durant la sessió. És a dir, en la meva opinió, aquest consorci, al igual que la resta, pot esperar a veure què passa amb la sentència del Suprem, però crec jo que difícilment es pot esperar que aquesta sentència del Suprem consideri aplicable l'exempció a un consorci en el que hi ha un participant privat, difícilment. És més, si alguna sentència hi ha del Tribunal Suprem sobre exempcions aplicables del consorci, i ara estic parlant a la memòria, que la memòria sempre em pot fallar, crec recordar que hi ha una sentència del Suprem d'àmbit tributari en el qual es qüestionava l'aplicació de l'exempció a l'IFEMA, vale? Que l'IFEMA és un consorci que hi ha a Madrid per explotar, em sembla que la fira, no? La fira d'allà de Madrid.
I en aquest consorci participaven la Comunitat de Madrid, em sembla que l'Ajuntament de Madrid, i la Cambra de Comerç. No? I es qüestionava si aplicava l'exempció o no, precisament perquè aquest consorci havia entès que li aplicava l'exempció perquè la Cambra de Comerç considerava que era una espècie d'entitat de dret públic. Vale? Bueno, doncs el Tribunal Suprem va dir que ni de, bueno, perdó, ni de conya, és una expressió que m'ha sortit així, que no, que l'exempció no aplicava en cap cas perquè hi havia, precisament, perquè l'argument era perquè hi havia un operador privat. Aleshores, evidentment, el Tribunal Suprem, ja dic, s'ha de veure què passa amb aquest recurs de cassació, però crec que l'enfocament d'aquest recurs de cassació és per consorcis públics. Consorcis participats per privats, jo crec que, ja dic, s'ha d'esperar, però jo crec que hem de descartar-la. Jo la previsió aquí la veig clara, que no crec que resulti d'aplicació l'exempció. Vale? I després pregunta a aquesta persona si, en cas de que no resultés d'aplicació l'exempció, si li resultaria l'aplicació de la bonificació. Vale? Aquí s'ha de mirar què és el que fa aquest consorci. Vale? Ens diu aquesta persona que el consorci sembla que gestiona fons europeus per otorgar ajuts LEADER. Bueno, no sé molt bé quin tipus d'ajuts són. Vale? Bueno, aquí la reflexió seria, pot aplicar la bonificació del 99%? Doncs jo faria dues reflexions. La primera, per aplicar la bonificació del 99%, el primer requisit és que l'entitat que presta aquests serveis públics sigui, és a dir, que el servei es presti per gestió directa, és a dir, que no hi hagi participació privada. Aquí difícilment es pot defensar això perquè dins d'aquest consorci hi ha una entitat privada. Bueno, difícilment no, per mi no es pot defensar. Però hi ha un segon argument, i és que aquesta activitat en concret, que és gestionar fons europeus, home, difícilment tindria cabuda dins de l'article 25.2, perquè sí que, evidentment, són serveis de competència local, però aquests serveis no estarien dins de la relació de l'article 25.2, que és el requisit per aplicar la bonificació. No sé què fa amb aquestes ajuts al consorci, no sé quin tipus d'ajuts són i què és exactament el que fa, però pels dos arguments que dic, és a dir, primer, perquè té un integrant del consorci que és un privat, i segon, perquè el tipus d'activitat difícilment tindria cabuda a la llista de l'article 25.2 de la Llei de Bases del Règim Local, jo crec que aquest consorci no podria aplicar la bonificació del 99%. Bueno, espero que la persona que m'ha fet la pregunta no s'ho prengui malament perquè només li he donat males notícies de tots els punts que m'ha demanat, però bueno, és la meva interpretació. Vale, una altra pregunta que ens fan arribar és en relació al benefici. A veure si entenc el que diu l'assistent, perquè em costa una mica. El que ens ve a preguntar en aquest cas, que és una pregunta que fa, entenc, la mateixa persona que ha fet la consulta aquesta del consorci participat per una entitat privada, és si la tributació vindria en base al resultat comptable de l'entitat. Bé, doncs, amb aquest tema, aquest és un tema ja de més ni, bueno, d'un cert aprofundiment en com funciona l'impost de societats, però per explicar-ho de manera simplificada, l'impost de societats, el punt de partida de la base imposable és el resultat comptable. El que passa que després, sobre aquest resultat comptable, la normativa fiscal doncs, estableix el que s'anomena una sèrie d'ajustos fiscals. Perquè pot passar que, per exemple, un ingrés que hi ha en comptabilitat des del punt de vista fiscal no sigui ingrés, o una despesa que hi ha en comptabilitat, malgrat sigui despesa comptable, fiscalment no s'admeti la seva deducció. Per tant, pot ser que la base imposable, és a dir, allò sobre el qual es tributa el 25%, el tipus general del 25%, no coincideixi exactament amb el resultat comptable. Ara, en caràcter general i per tenir una aproximació a quin seria l'impacte de tributar per impost de societats, sí, serveix com a referència agafar el resultat comptable i aplicar-li un tipus del 25%, que és el tipus general actualment previst a la normativa de l'impost. I aleshores, també parla de la incidència de les subvencions, és a dir, si les subvencions tributarien. Bueno, les subvencions, evidentment, tributen perquè estarien integrades dins del resultat comptable,
si la subvenció és corrent, doncs seria ingrés de l'exercici. Si és de capital, doncs s'aniria imputant com a ingrés en funció de l'amortització de l'actiu en què s'hagués materialitzat aquesta subvenció. Però si les subvencions tributen, si tributo per impost de societats, els ingressos derivats de subvencions que haig de reflectir al resultat comptable tributen. Això són qüestions que no és que siguin exactament de tributació dels consorcis, però bueno, ja que ha sortit la pregunta, doncs també fem aquesta matització perquè, insisteixo, de cara a fer una valoració del possible impacte de que finalment el criteri sigui que els consorcis tributen, doncs el punt de partida sí que seria el resultat comptable. Si jo tinc un resultat comptable de 100.000 euros, doncs puc estimar així de manera ràpida que la quota a pagar seria de 25.000 euros, no? Que és el 25%. Si puc aplicar la bonificació del 99%, doncs resultaria que d'aquests 25.000 euros només pagaria l'1%, 2.500 euros. Això és el que us deia abans, que si puc aplicar la bonificació del 99% per prestació de serveis públics de l'article 25.2 de la Llei de Bases del Règim Local, l'impacte de que em diguin que tributo és menor. Perquè un consorci que pugui aplicar la bonificació, sobre aquest exemple numèric que estem dient, en lloc de pagar 25.000 euros de quota, pagaria 2.500 euros. Si no puc aplicar la bonificació, per un benefici de 100.000 euros, doncs pagaria 25.000. Vale, i torna a fer una pregunta a aquesta persona. Ens pregunta en concret si també tributarien les aportacions dels ens consorciats. Bueno, això s'hauria... El problema és que en una societat mercantil, per exemple, no tributarien. Per què? Doncs perquè, evidentment, es consideraria capital, no és un ingrés de la societat. En el cas d'un consorci, que no hi ha capital ni coses equivalents, s'hauria de valorar una mica més de detall. Però, en caràcter general i des del punt de vista del resultat comptable, hi ha una norma de registre de valoració al Pla General de Comptabilitat que diu que les aportacions, bueno, parla de subvencions, però això és un concepte comptable, les aportacions realitzades pels socis, pels accionistes, no es consideren en caràcter general ingrés. Però amb una matització important, que és en el cas que precisament siguin entitats del sector públic que tenen una entitat integrant del sector públic, és a dir, el cas d'un consorci, no? És a dir, una entitat del sector públic en el qual els seus socis accionistes siguin públics. I si jo no recordo malament, i per això dic que s'hauria d'analitzar, el que ve a dir aquella norma comptable és si la finalitat de les aportacions és finançar la prestació de serveis, doncs aquestes aportacions han de passar resultat. I, per tant, són ingrés. En canvi, si no tenen aquesta específica finalitat, doncs es qualifiquen com a capital i, per tant, no són ingrés. Això, traslladat a la incidència fiscal, vol dir que si ho dono com a ingrés, evidentment tributa, si ho dono com a capital, no tributa perquè no és un ingrés. Però, insisteixo, aquest tema està regulat, és a dir, està regulat a la norma de registre i valoració, a una norma comptable, específica per a entitats del sector públic que reben aquest tipus d'aportacions. I, de fet, si no recordo malament, per exemple, la Generalitat fa temps va dictar una instrucció per a les seves entitats participades sobre com comptabilitzar aquestes aportacions, és a dir, si havien de passar o no per resultat comptable. O sigui que s'hauria d'analitzar en el cas concret, però regulat està aquest tema. Aleshores, lògicament, si com a conseqüència d'aquesta normativa comptablement ho has de reflectir com a capital, no tributaria. Si ho has de reflectir com a ingrés, o si tributaria en cas que no resultés d'aplicació l'exempció. En principi, excepte que hi hagi alguna pregunta més, estarien ja totes les preguntes. També estaria exposada tota la matèria. Així que si no hi ha més preguntes, jo en principi donaria per finalitzada la sessió. Espero que la matèria us hagi sigut d'ajuda i que hagi aconseguit traslladar doncs, la problemàtica de fons. Una qüestió que, de fet, ara recordo que em sembla que un dels assistents ha preguntat és quin temps puc esperar o es pot esperar que trigarà el Suprem en dictar aquesta sentència.
Bueno, evidentment no hi ha un termini fixat perquè bueno, doncs pot trigar el temps que consideri necessari el Tribunal Suprem per analitzar la qüestió, però per experiència, diguéssim, una mica de mitjana del que pot trigar, podria ser que això es va admetre el recurs al març del 2021, és a dir, encara no fa un any. Jo crec que una orientació més o menys habitual seria que pot trigar de 2 a 4 anys, més o menys, més o menys, perquè en alguns casos pot trigar més, però més o menys podria estar entre 2 o 4 anys. A vegades pot ser menys, a vegades pot ser més, però pot estar entre 2 i 4 anys, el temps que trigui el Tribunal Suprem a dictar aquest recurs de cassació. Ara, potser en aquest cas va més ràpid perquè considera que és un tema fàcil o perquè considera que és un tema que pel seu interès doncs, ha de treure la sentència el més ràpid possible. Bueno, s'haurà d'esperar, però més o menys seria aquest el termini habitual o promig de resoldre aquest tipus de recursos. En tot cas, jo em comprometo que si en el moment que jo tingui coneixement de que s'ha dictat aquesta sentència, que malauradament encara no hi ha un servei que et notifiqui, que et faci una notificació d'una alerta de dir s'ha dictat ja aquesta sentència sobre aquest tema, però quan m'assabenti d'aquest tema, com jo em dedico a bàsicament assessorar entitats del sector públic, doncs normalment faig un seguiment del que va dient el Suprem i faig un seguiment de la jurisprudència, quan me n'assabenti doncs ho faria saber a l'escola perquè us ho pugui traslladar o fins i tot fer una nova sessió en funció del que digui el Tribunal Suprem. Vale. Vale, pues en principi això seria tot. Agrair-vos a totes i a tots la vostra assistència, paciència i de més. I res, que sapigueu que aquesta sessió, doncs, com ja s'ha dit al començament, doncs, es publicarà el vídeo de la sessió i el material es publicarà a la web de l'escola, per tant podreu consultar-ho a posteriori. I ja està, això és tot. Agrair-vos, com dic, que novament la vostra assistència, esperar que us hagi agradat el curs. I ja sense més, pues, bueno, pues donem per finalitzar la sessió.